és avui l'últim dia que passarem sense cafès, estic amb la Desi. I bueno, jo estic superconstipat, la veritat. I bueno, la intenció d'avui és anar a veure una mica el que ens falta, com per exemple uns jardins que hi ha, i el barri jueu, i bueno, el que anem trobant pel camí, igual que sempre. Vale, i bueno, per això. Ara tindríem un petit problema amb uns xavalets que els vam gravar i després no volien que gravéssim i tal, i bueno, m'he sentit una mica malament i el vídeo d'ahir va quedar inacabat, però bueno, és el que hi ha. Així que res, anem a seguir el viatge i ja us vaig contar com va el dia, vale? Així que una abraçada, fins ara. Anem al Drew. Encontramos, ¿eh? Nos encontramos, a ver, y bueno, pues estàvem aquí, que anem a sortir al Jewish Quartier i hem trobat el Drew. Y bueno, pues andaba Bay y un chaval de... What's his name? ¿Cómo se llama? I don't know. Y bueno, pues andaba un otro colega y re, pues teníamos el mateix plan, así que de puta madre. I'm so happy to find you again. Chao. Chao. Y bueno, estamos a punto de entrar al barri jueu, que son aquestes portes d'aquí. ¿Vale? Vamos al Carol, Carol. No me lo voy a sortir a la cámara, pero bueno. Y re, por aquí están, ¿vale? Són les portes del casc antic, de jueu. Bueno, estem aquí al barri jueu, que és un barri bueno, que està una mica més ample, més xulo, aquí ho veieu. Està més bé, i res. Aquí està la mesquita cantant, que és el que m'agrada molt a mi, el que teniu. I res, molt bé. Estic molt contents perquè estem amb el Carroll, que ens està ajudant molt, ensenyant molt des d'aquí, eh? No sé si vol sortir o no, però bueno. Així que res, anem a veure què més tant, però mola molt. Aquí jueu, vale? L'estil de les cases antigues, de les cases jueves, i bueno, estan molt xules, la veritat. I no, res, aquí estem al barri jueu, que hem tornat del supermercat. I bueno, per això, vale? Pues ja una mica de tot, però no estan transitat com ho seria la Medina. I bueno, estem sortint del barri jueu, vale? Estem aquí un parc que està bastant xulo, vale? I bueno, com ho he comentat abans, vaig tenir un petit percance ahir, perquè bueno, volo que... A veure, m'agrada gent. Però bueno, suposo que això, no? Pues que bueno, tu graves i hi ha gent que no li agrada que la gravin, saps? És normal, però bueno, això, ja no. I bueno, ara m'ha entrat a lo que és la ciutat nova, vale? Ja veieu que, bueno, una mica més així, més àmplia. Estic una mica cagat, vale? Però ara us explicaré per què. Així que, fins ara. Una mica la font, vale? Veiem que, bueno, la ciutat gran, nova, pues ja té el que tingui fried chicken, tot això, val? Així que, bueno, hi ha la font i tot més àmplia, el McDonald's i tot això, vale? Canvia molt això de la Medina. Preparant... What's the name of the fruit? Picking pear. Picking pear, ok? I bueno, està preparant això, que punxe. I cannot touch, it's too. I bueno, està preparant aquí això, que no pots tocar la pela, vale? S'agafa així. Cristiano. Very good, thank you, my friend. Sí? A veure, sí, que avui no tiro la càmera. Vale, què vols que digui? No sé, què t'ha semblat? Hem anat a fer unes birretes. I res, aquí estem, vale? A veure, ens veiem més bé. Però picat. Ah, vale. I bueno, per això, vale? Que hem fet unes birretes i com feia una setmana que no bevia birra, pues res. Per això, aquí estem, vale? Ha anat guai, la veritat. Així que, a veure, xavals, no veieu que em pulmi de cap. Ah, very good. I bueno, per aquí estem, xavals. Hello. Hello, Spain. I bueno, estàvem menjant aquí mismo, vale? Si no hi haguessin dir hams, que és això, i ja n'hi ha prou, vale? Així que, bueno, very good, ai! El barri nou, vale? Pues bueno, és molt, molt diferent, vale? Se veuen els carrers més amples, el neu més occidental, i res, aquí estem, vale? Hem vist aquesta casa, que estava molt xula, hem estat menjant, amb el d'això, espera, veus aquí? Amb el Carroll, que ens està portant tot arreu, no vol sortir la càmera, em sembla, però bueno, vale? Això és el barri nou, està molt millor, molt, molt millor, molt diferent. Estem anant a venir a Mohammed V, vale? Que és on venia molt gran, i bueno, doncs ja veieu una mica tot el paisatge i tot, hi ha les palmeres,
I bueno, ciutat nova, pues, canvia molt de la Medina, ja ho hem dit abans, vale? hi ha més cotxes, els carrers estan més preparats, i res, pues bueno, aquí estem, vale? La Avenida Mohamed 5. I bueno, aquí tenim el que és el supermercat, vale? I bueno, pues podeu comprovar la diferència que hi ha entre el barri nou i la Medina, vale? Allà està la Medina, molt més d'això, i aquí el barri nou, vale? I aquí estan els nostres col·legues. A veure si el Carroll vol sortir, perquè és molt majo, però no sé si vol. Així que vinga, fins ara. El Carroll i el Bru, vale? El Carroll va ser el nostre amic durant tot el dia, vale? Thank you so much, Carroll, because we learn lots of things of you, because you have a long time here, and you know lots of things from here. So, yeah. So, thank you so much, you are so friendly, and I will wish you the best forever, okay? Enjoy your trip. Okay, thanks. Thank you. Ciao. Bye. He arribat a l'hostal, estic aquí davant de la mesquita aquesta, vale, que de moment no m'ho he dit, I bueno, pues això, que avui hem anat a la Ciutat Nova i al barri jueu, fet una mica de la Medina, que la Medina pues, bueno, ja ha estat una mica vista tot, vale, és tot el mercat i tot el tema aquest. I estic molt content d'haver conegut el Carl, perquè feia molt temps que no... Fa molt temps que viu aquí, i res, m'ha explicat moltes coses i bueno, estic molt content de haver trobat el Dru, que diu que vindrà aquí a l'hostal a dormir aquesta nit, així que bueno, tenim un rato amb ell, no sé si farem vídeos amb ell i això, vale? Bueno, passant un moment complicat amb el tema del blog, perquè bueno, hem tingut un problema com us he contat i avui també el canal que fa temps que viu aquí, pues bueno, diu això, no? Que si ets periodista, pues no te deixen entrar, i aquestes coses, i clar, jo soc periodista, però bueno, gravo vídeos. Amb la qual, bueno, això, vale, que estic passant per un moment complicat del blog, però intentaré superar-lo, així que fins ara, vale? Ciao. Tienen los cantos. Allahu Akbar, vol dir Dios es grande. I bueno. Que hi ha la que m'escride totes. Però és petita la que m'escride. També hi ha una que crida molt. I bueno, aquí estem nosaltres, vale? Que és la terrasseta que dona a la... A la Wagbar, s'entén perfectament. I bueno, aquí estem nosaltres, que és el nostre chill-out personal. És molt xulo, vale? Està la Desi, estiradeta. Bona, Desi. I bueno, està bastant xulo. A vegades hi ha molta gent i a vegades no hi ha gaire. Però bueno, jo prefereixo que no hi hagi gaire, la veritat. Però estic amb la Desi i ja estic bé, ja me sobre. Com que no vaig sol tot el dia, però necessito gent a l'hotel. Amb la Desi me sobro. Sí, ha anat. Ciao. Bueno, pues, ara la Desi m'ha demanat que explica una cosa que va passar ahir. Una cosa molt curiosa, que li fa molta gràcia, a mi també. Tenim una foto d'un home que li van demanar que es fes una foto, li va sortir el reverse, i pues bueno, se va autofotografiar i se va marxar com si li hagués fet una foto a nosaltres. Convençut, és clar. Bueno, si vol, de mi fer la foto i sortir a la cara de vídeo. Què està passant aquí, no? Però aquí tenim, vale? El Mohamed, el nostre amic. A tot la foto! I thought it was, because it didn't look like it. Hey, I'm not doing that shit again, man. Yeah, do it, please. All right. The segundo tiempo, porque eso tiene menos huecos. Bueno, pues así se va a hacer el té, ¿vale? I bueno, aquí està la Desi, i bueno, el Dru ha vingut a dormir al nostre hostal, i res, estic molt content d'haver-lo conegut. So, thank you so much for sharing that time. La última. No, we're recording. We did it again. We did it before, but we're gonna do it again. All right. Thank you so much for sharing a part of a trip with me. Oh, és molt simpàtic. I bueno, a pleasure, okay? Igual. I bueno, aquí estan a la Desi, vale? Bona nit, fins ara!